Benvinguts en aquest acte d'inauguració d'aquesta exposició de cartells sobre teatre d'un període determinat que tenen aquesta aparent simplicitat, aparent, perquè darrere, entremig, els títols, els cartellets, hi ha molt de contingut. No només simbòlic, sinó molt de contingut de tota mena d'històries. La història, evidentment, però tota mena d'històries. L'exposició del 88 és en ple triomf del modernisme, és quan surt un cartellisme extraordinari. Tot això és continuació d'uns quants dibuixants que han fet cartells i aleshores les tècniques ja permetien jugar amb 3 o 4 colors. Això ens dona una força extraordinària que acompanyar amb els cartells dels modernistes i de la còpia, inicialment, que es fa de França, és quan apareixen aquests cartellistes tan extraordinaris que estan als millors museus del món. Teatre, perquè si bé vam ser una potència mundial en el camp del cartellisme, en el camp del teatre, el període dels 60 al 80, el teatre català esdevé una potència mundial. A Lleida vaig portar espectacles de tot arreu, de Catalunya, i també de Madrid i de Pena. I tot l'inici de tot això comença amb una obra que vaig muntar, que es diu l'Òpera de Rondino, del Teatre Tàbano, una companyia de Madrid, que vaig jugar al Teatre Principal.